l'operació urbanística que es vol fer amb els grans hotels de Son Bou és un tema polèmic a Menorca. El juliol del 2017, l'empresa promotora va donar entrada a un projecte de reforma i ampliació de l'hotel Milanos Pingüinos de Son Bou. Les principals característiques són: es manté el nombre de 1.140 places que tenen els hotels actuals. No hi ha disminució de la capacitat d'allotjament. Les piscines passen de 1.071 metres quadrats actuals a 2.245 metres quadrats, duplicant la superfície. Es fa una reducció en el cantell de les torres, entre els pisos 9 i 12, equivalent a 428,78 metres quadrats. A canvi, es fan ampliacions a la planta baixa i els 7 pisos següents, equivalents a 5.922,34 metres quadrats, o sigui que el volum creix considerablement. El GOV va demanar un esforç per reduir l'impacte de les torres, un dels atemptats més grans sobre el litoral de Menorca. Quan es va analitzar l'expedient històric, es va descobrir que els hotels mai havien complert amb alguns dels condicionants de la llicència urbanística, com per exemple la dimensió de la parcel·la. Aquesta deficiència es va exposar davant l'Ajuntament, amb l'objectiu de que tinguessin més eines per negociar un projecte manco impactant. L'Ajuntament va anar demanant diferents informes jurídics que refrendaven l'opinió del GOV respecte de l'incompliment de la llicència. Si els hotels s'havien de legalitzar, havien de complir els paràmetres urbanístics actuals de planta baixa més 2 pisos i els metres cúbics de parcel·la prevista al Pla General, però no va ser aquesta la postura municipal. La primavera del 2021, els promotors presenten una petició de llicència per agrupar parcel·les al voltant dels hotels en un intent de complir els requisits. El GOV demana poder consultar l'expedient i l'Ajuntament ho denega al·legant que es tracta d'un procés que encara no està finalitzat. Al mateix temps, el regidor d'Urbanisme declara d'urgència aquesta llicència, en contra de l'opinió del servei jurídic. S'atorga la llicència i el GOV torna a demanar poder veure la documentació, cosa que s'aconsegueix ja el 2022. Quan es contrasten els plànols aportats pels promotors amb la cartografia oficial, es detecta a simple vista que hi ha terrenys que tenen la categoria d'espai lliure d'ús públic, zona verda, que s'han incorporat a la parcel·la hotelera i sumen metres edificables que en realitat no ho són. El GOV ha presentat una sol·licitud de revisió d'ofici de la llicència. La Llei d'Urbanisme de Balears diu que l'òrgan municipal competent ha de revisar les llicències urbanístiques. La mateixa llei tipifica d'infracció molt greu executar, fer o desenvolupar actes de parcel·lació urbanística que afectin espais lliures i altres reserves per a dotacions. La resposta municipal necessitarà de comprovacions en els serveis tècnics i jurídics. L'Ajuntament creu que es podrien baixar les alçades dels hotels només si el pla territorial permet construir a primera línia de mà catalogada com a zona verda. No sembla gens viable desprotegir 2 parcel·les a primera línia de mà per posar hotels que no aparenten complir amb la legalitat exigible. Es pot entendre que aquesta construcció es pogués fer en els anys 70, però no s'entén que les institucions públiques no reaccionin davant un projecte actual que pretén mantenir l'alçada i incrementar el volum. Poques coses tan emblemàtiques podria fer Menorca per demostrar al món el seu compromís amb un model de sostenibilitat, com aconseguir transformar les actuals torres de Son Bou en un edifici similar als del voltant, amb menys places, molt manco petjada ecològica i una oferta que respongui als temps actuals.